Acabat el curs polític, el Partit Socialista a la ciutat ha fet balanç d'aquest any de mandat. La formació no està satisfeta de la feina feta pel grup municipal i és que els socialistes han aconseguit portar al ple el 35% del seu programa electoral a través de diverses mocions. En total, la formació ha presentat 31 mocions, 22 de les quals referides exclusivament a la ciutat de Sant Cugat. D'aquesta trentena, 23 han estat sotmeses a votacions i 13 han estat, finalment, aprovades. Convergència i Unió també ens ha donat suport al 50% a les nostres mocions, per tant, dir que les nostres mocions tenen coses interessants fins i tot per algun equip de govern que està en majoria absoluta i que no han estat en cap cas propostes fetes des d'una lògica destructiva, sinó des d'un partit que és de govern. La formació també ha avaluat la tasca realitzada per l'equip de govern. Si bé els socialistes suspenen les àrees de comunicació, esports, educació, territori, serveis a la ciutadania, economia i la tinència d'alcaldia de tecnologia, mobilitat i seguretat, les àrees de cultura, participació ciutadana, serveis socials, medi ambient, comerç i serveis urbans han rebut l'aprovació dels socialistes, tot i que de mitjà, però, l'equip de govern no arriba a l'aprovat, no així l'alcaldessa. Els socialistes també han valorat la tasca de Mercè Conesa, de qui han destacat la seva sensibilitat i el seu esforç per suplir les retallades de la Generalitat, però de qui no comparteixen que anteposi els interessos de partit per sobre dels de ciutat. Finalment, els socialistes consideren que l'equip de govern, afincats en la seva majoria absoluta, han deixat de banda el consens amb els partits de l'oposició en temes cabdals de ciutat. Ara, de cara al proper curs polític, el Partit Socialista ha assenyalat quines són les seves prioritats. Data de ser l'economia, el creixement econòmic, la creació d'ocupació i la generació d'empreses. Considerem que les polítiques d'ocupació han de ser les més importants, no solament si 30 plans d'ocupació, que està bé, que és la roda de premsa que tenim avui, però sí unes polítiques d'ocupació a mig termini i de gran consens. En aquest punt sempre ens tindrà al seu costat l'equip de govern municipal, igual que la generació d'infraestructures. L'acte també ha comptat amb la presència del primer secretari del Partit Socialista a la ciutat, Miquel Càceres, i del regidor de la formació, Pere Soler.